Anem a veure, m'han demanat que doni una mica de referència de fàbriques i coses que ja no hi són aquí a la barriada. I jo vos podria enumerar, que me'n recordi, Can Boades, la fertilitzadora, que no està exactament dins Sant Fortès, això, està a l'altre costat de via, tirant el que ara és Sant Costa. Però bueno, no hi havia diferències perquè no hi havia barreres ni hi havia res. Hi havia una fàbrica de rajoles, no me'n record què se deia aquesta fàbrica de rajoles. Tot això donava a les vies. Després teníem, malament no fos a dins Sant Fortesa, estava a Tir de Pedra, o està encara ara, el que és ara Txeroski, era la fàbrica de xocolata Rosselló. Era xocolata més aviat de Garrova. Més aviat de Garrova, però era boníssim, eren unes pastilles fortes, gruixades grosseres, diguem. Parell de galletes d'oli, amb aquest xocolata era una passada de berenar. Després teníem el que ara és, diguem, la fàbrica de les maderes, la fàbrica, no és fàbrica, és el magatzem de les maderes, que tenim en el costat del pont d'Aragó, que és com un parc que no s'utilitza, perquè té un accés un poquet estrany, a més és privat. Això era una plantació de cotó, però el que és aquest parc, el que és el pont i el que és la benzinera, tot això era una plantació de cotó. Jo tenc molt bé dins el camp, me'n record molt que tindria jo 9 o 10 anys, i venia en la tramvia des de, diguem, més o menys el Barguell, un poc antes d'arribar al Barguell, el que és ara Cas Convert. Des d'allà agafava el tramvia i venia aquí a casa les meves ties. I no me deixaven pujar el Canet. I el Canet venia corrents, tot el tren darrere les vies.